fàcil i creiem que doncs, avui serà interessant escoltar algunes de les coses que ens dirà en Ferran. Moltes gràcies, Marta. Agrair molt a l'Europa Eric Catalana la col·laboració que ens dona i agrair molt al senyor Ferran Tarradellas que vingui a Tarragona. Ara estava una mica escalfant els alumnes perquè el format sigui una, més distès i més serveixin a preguntar. A vegades a la universitat, a la facultat vostra, hi ha un format així, espero que trenqui més la... Ells no saben sobre la temàtica, coneixen el títol, però el que els explicaràs tens total llibertat per explicar el que sentis i pensis. El senyor Ferran Tarradellas, ara us ho avançava, és el director de la representació de la Policia de Barcelona. Ell és llicenciat en periodisme per la Pompeu Fabra, corregeix, no sé si m'equivoco, hem mirat a... i en història moderna per la Universitat de Barcelona. Aquí estàs entre futurs juristes, bàsicament. Una altra manera de pensar, però és molt és interessant. Sí. El Ferran Tarradellas ha treballat durant un bon grapat d'anys en el sector privat, en diferents empreses, i des de l'any 2000 vas entrar a la Comissió Europea com a director... No? De la representació a Barcelona? L'any 2000 eres responsable de relacions amb premsa en algunes direccions generals? La Direcció General de Transports i Energia. Transports i Energia. En aquella època estaven juntes. I després, posteriorment, ha sigut portaveu de comissaris com Andrew Spielbergs, crec. Correcte. Sí? Jo em mirava i deia, ostres, una trajectòria dilatada. I des de fa un parell d'anys, una miqueta més, director de l'oficina de la Comissió Europea a Barcelona, és Catalunya i Illes Balears. Sí? Correcte. El títol d'avui, de la tertúlia d'avui, és la immigració a la Unió Europea, una necessitat i un repte. Entenc que la dupla és més vigent que mai, més actual que mai. Fins fa uns quants anys parlàvem de la immigració com una necessitat, sobretot s'amagaven causes demogràfiques, la piràmide poblacional a Europa, l'envelliment de la població. Actualment hi ha el factor demogràfic, hi ha factors econòmics intrínsecament vinculats i hi ha un nou factor que se'n parla molt i s'utilitza molt, que és el factor de la seguretat. Dins d'això, la Unió Europea té un paper crucial. Aquí juguen els estats, juga la Comissió com a govern de la Unió Europea, si tenim una política migratòria comuna o no, quin paper juguen els estats en això, si estan col·laborant, si no estan col·laborant, vosaltres veieu les notícies, les seguiu, la situació actual és complexa, llavors, qui millor que el Ferran per explicar-nos el punt de vista de la Comissió Europea al territori. Així que, Ferran, moltes gràcies un altre cop i endavant.